Tenir parella pot ser la cosa més bonica del món o convertir-se en la teva pròpia presó. Us explicaré dues situacions en les que pot passar això i m'agradaria que us poguéssiu identificar amb vosaltres mateixos o amb algun company. Són situacions que jo he anat aprenent i he anat vivint en la relació amb els nostres usuaris, en els serveis socials i en serveis d'atenció a la dona, en la pràctica professional. La situació A és aquella en la que la violència es va infiltrant poquet a poquet en la relació de parella. I la situació B és aquella en la que creem relacions de dependència que no són sanes i que ens tornen controladors, acaparadors, egoistes, possessius. Totes dues situacions són situacions que no ens fan feliç i que ens determinen una relació no del tot sana. Anem amb la primera. La situació A, la situació en la que la violència es va infiltrant poquet a poquet en la relació de parella. Són aquelles situacions en les que tu no sortiries mai amb una persona que la primera o la segona trobada amb ella t'insultés, et menysprés o et ridiculitzés davant dels altres. Però, ja com acabo de dir, la violència es va infiltrant poquet a poquet. Per simplificar-ho, he buscat la metàfora de la granota. La granota, si la poses en un cubell amb aigua i aquesta aigua està freda, la granota entra i surt. Però si la posem en un cubell amb aigua i gradualment anem pujant la temperatura, aquesta granota arriba un moment que queda atordida, esgotada i ja no pot sortir. Això és el que passaria en les relacions de violència. L'altre model, el model B, seria la situació en la que creem situacions de dependència. Ens aferrem a una persona, ens tornem egoistes, possessius, la volem per nosaltres. Tot i que hàgim de canviar la nostra manera de ser per no perdre-la. Aquesta relació de dependència que creem amb l'altra persona tampoc ens fa feliços. Recordeu la taronja? No és una mitja taronja. La media naranja no existe. Som taronges senceres, som persones senceres. No necessitem la meitat de ningú per ser persones completes. Per què passen aquestes situacions? Passen pràcticament perquè portem una motxilla personal que és intransferible, que són la nostra pròpia història personal, la relació que hem tingut amb els nostres pares, la situació que hem viscut a la família, el tenir un pare autoritari, una mare permissiva o més submisa, o la relació de persones significatives que hem tingut de models. També el grup d'iguals en els que ens hem relacionat, els nostres amics, els nostres líders i també la imatge personal que tenim de nosaltres mateixos. I per acabar, m'agradaria acabar amb la metàfora del tren. El tren simbolitza el camí, la trajectòria de la teva vida. Als diferents vagons hi pujaran persones que t'acompanyaran tota la vida i d'altres que estaran uns instants. Però el més important és que tinguis les portes obertes, que baixi qui no vulgui acompanyar-te, no t'aferris a ningú que no vulgui compartir amb tu la teva vida i que expulsis de la teva vida aquelles persones que no et tracten amb respecte, que no t'estimen, que no t'aporten res i que, sobretot, no canviïs la trajectòria de la teva vida perquè tu ets el protagonista de la teva vida i tu necessites ser feliç.